L'Assemblea Nacional Catalana organitza el cicle de xerrades Horitzó 2023-2025 Independència a tot Catalunya per donar a conèixer la Conferència Nacional del Moviment Civil Independentista. Amb aquest cicle es fixaran les condicions necessàries per a fer efectiva la declaració d'independència. Arenys de Mar, Reus, Sant Quirze del Vallès, Gràcia, Taradell, La Seu d'Urgell, Tàrrega, Tortosa, Sant Just Desvern, Manresa, La Garriga, Badalona, Lleida, Vilafranca del Penedès, Salt, Tarragona, Sants Montjuïc, Solsona, Sant Andreu, Sant Feliu de Guíxols, Sitges, Olot. Ves a la xerrada més propera i forma part del canvi. La independència la farem entre tota la ciutadania.